Per tant, estem davant d'una etapa plena de consolidacions d'aquests estats eh, eh, potents, però per l'altra notem un altre fenomen, i és l'emergència eh, de moltes nacions que no tenen estat, que no han fet el seu estat, que han quedat a dins d'altres estats i que ara comença a haver-hi un despertar d'aquestes noves, eh, noves nacions. Eh, la propera classe desenvoluparem més temes sobre la Primera Guerra Mundial, i fins llavors i bon cap de setmana. I en aquesta situació dels estats nació europeus, aquesta Macedònia del segle XIX, quan és que el catalanisme necessita buscar un, un himne, un, un artefacte sonor? Probablement a partir dels 70, eh, amb una societat ja totalment industrialitzada, amb una societat totalment diferent socialment, eh? amb una diversitat social i amb una lluita de classes molt forta. Clar, dins del nacionalisme comença a haver-hi tots aquests teòrics i comença a haver-hi les persones que també es plantegen com com mobilitzar eh, a les persones, què li convé al nostre país, què li convé eh, a Catalunya, què havia de crear, com ho havia de fer. Clar, això no es fa d'un dia per l'altre. I cantar junts vol dir tenir un marc d'acció comuna. L'himne és una cosa senzilla de cantar, però quan en sent, quan d'alguna manera suposo la, la gent té aquella cosa a dins, dic la marsellesa o dic un himne del Barça, és perquè estàs esperançat amb allò et projecta les teves ansietats. Si les ansietats són per un equip de futbol, molt bé, però si l'ansietat és una ansietat nacional, t'identifica i té aquest, aquest, caire esperançat. I no hi ha res que mobilitzi més a una població que l'esperança.